a tots, benvinguts un dia més a UA Bastadari. Jo sóc Bea, avui us porto un dels conceptes més interessants de la universitat, o a més d'interessants, un dels que probablement hi hauríem de parar més atenció. Avui amb la lletra S parlarem de la solidaritat. Parlar de solidaritat a l'autònoma és sinònim de parlar de la FAS. I què és la FAS? És la Fundació Autònoma Solidària, una entitat sense ànim de lucre que es va crear l'any 1999 i que podeu trobar aquí mateix, allà, a la plaça Cívica. La FAS col·labora amb polítiques socials, de solidaritat, de cooperació per al desenvolupament i d'igualtat d'oportunitats. Pretén ser un referent que potenciï els recursos, el reconeixement i els valors de la comunitat universitària, per a vincular-los amb la transformació i intentar convertir a la universitat en un motor per això. La FAS és supercompleta i hi ha diverses àrees de treball. L'atenció a la discapacitat, l'acció social, el voluntariat, l'educació i cooperació per a la justícia global i aprenentatge i servei. Tota aquesta labor impressionant la fan l'equip de la FAS entre voluntaris, estudiants en pràctiques, l'equip tècnic, etc. L'impacte és enorme, ja que a l'any 2020 s'estima que més de 1.800 persones van ser beneficiàries de totes aquestes iniciatives. A més, la presència de la FAS s'estén arreu del Vallès i el Barcelonès. Tenen un munt de programes i serveis. Us explicaré una mica per sobre algunes d'elles. Per exemple, com a servei, podem trobar el Servei per la Inclusió de la UAB, que dona suport a estudiants que tenen necessitats educatives específiques. Programes, trobem més de 10, d'acollida, que tenen com a objectiu facilitar la plena integració de persones sol·licitants de protecció internacional. Mi experiencia como voluntario de la FAS ha sido, la verdad, que muy gratificante. He aprendido mucho el compaginarme, los estudios, trabajo, con algo que me iba a llenar, que es ayudar a las personas. Al final aprendes de la gente que te rodeas y la gente que te rodea aprende de ti también. Entonces es algo que es muy sinérgico, que recomendaría muy mucho a cualquier alumno, profesor que forme parte de la UAB, a que se anime a probarlo al menos. Socioeducatius, que per exemple acompanyen infants que per les seves condicions o per la seva situació poden tenir dificultats pels estudis. De medi ambient, aquest és un espai de sensibilització i activisme mediambiental. Sociosanitari, que tenen com a objectiu millorar la qualitat de vida de les persones que estan hospitalitzades, però també la dels seus familiars. El programa de salut, que no és el mateix que el sociosanitari, té com a objectiu promoure la vida saludable. Dins d'aquest programa hi ha una iniciativa molt interessant, que és el Xiringo. És un punt itinerant i s'encarrega d'informar sobre afectivitat, sexualitat, consum de substàncies i altres temes relacionats amb la salut. Hemos iniciado un proyecto junto con otros voluntarios para enseñar en la universidad todas las necesidades que se crean además de la academia. Pues toda esa información que está del lado de nuestras vidas es peligrosa para nosotros no saber cómo manejarla. Bueno, por eso hemos creado este grupo para poder llevarles a todos ustedes la concientización de cómo vivir la universidad de la mejor manera. Com heu vist, hi ha programes de tota mena que t'ofereixen l'oportunitat de ser voluntari però en àmbits molt diferents, però tots tenen una cosa en comú. Aquests programes ens poden ajudar a estar en contacte amb realitats que de vegades o no coneixem, o ignorem, o no escoltem de manera molt errònia. I de veritat que tot això només és una petita part, és la punta de l'iceberg de tot el que fa la FAS. Tots els projectes que dissenya fomenten l'esperit crític i tenen com a objectiu generar impacte social per fomentar la justícia i intentar millorar la qualitat de vida de la gent. Us animo a que us informeu una mica més a la seva pàgina web, perquè, com us he dit, seria molt difícil recollir en un sol vídeo totes les coses que fan. Nosaltres ens veiem al pròxim vídeo de UA Bastadari. Adeu!